La que no hem perdut també... bous i esquelles, que la gent s'està d'aquí esperant. Moltes gràcies per la comprensió i per esperar-vos, perquè ja està, tornem a ser aquests vora 100 persones ja. I agraïm també, Àlex, a la gent que ens envia preguntes, que a vegades també se'ns acaba la imaginació de pensar, evidentment hi ha moltes que són del joc de Cardedeu, però també n'hi ha que intentem doncs, que siguin o d'actualitat o que busquin doncs, també noves temàtiques o, evidentment, doncs, també hi ha les d'ordenar o les múltiples i cada cop hi ha més gent que ens envia preguntes i algunes d'elles són realment doncs, que no ens l'haguessin pensat mai de la vida. I ens agrada moltíssim. De fet, avui n'hi haurà potser 3 o 4 enviades pel públic. Sí, un parell ben bona, sí. Ara ho repassarem. Ei, hi ha més gent ara que abans. Hi ha més gent ara que abans, veus que bé? Perdoneu, que ara estic compartint una cosa que no toca, però bueno, com que ja em dóna la resposta, no passa res. És això del museu que veiem aquí. No passa nada. Seguint amb el que deies, Joan, que podríem fer un concurs infinit, perquè preguntes sobre Cardedeu poden sortir moltíssimes. I aquí sorgeix la pregunta, aquest d'avui és l'últim programa del joc de Cardedeu, tenint en compte aquest de la fase 1? Dependrà de tots vosaltres, amics i amigues. No ho desvetllarem perquè no ho sabem. Bueno, m'ha quedat. Home, dependrà la gent també, no? Que vulguin participar i això. Sí, sí, ens deixem idees, estimar. Ens deixem estimar perquè ens digueu que voleu, eh? Sí. Acabo de veure Laia i Isona. Perdó, sí. Dic, acabo de veure que Laia i Isona, que crec que són les meves nebodes, o sigui que les saludo des d'aquí. Hola, Laia, hola, Isona. I... Vinga, va, Àlex, jo crec que ja estem a punt, eh? Àlex, abans de començar, ens diuen on són les dones avui. Efectivament, avui l'Anna... que ens va acompanyar la setmana passada. Ens ha dit això ho voldria jo saber. Que la disculpéssim i també això, que no sabem exactament on està, però que ens ha dit que no podia. No és res més. Però escolta, totes les dones que ens vegin i vulguin participar... Exacte, totes les dones que ens vegin i vulguin participar estan convidadíssimes a participar aquí a la tertúlia i a fer de comentarista. O sigui que, quan vulgueu. Ja ho sabem, comencem aquestes 25 preguntes ara amb dues de regal, diguem que ja sabeu, d'acord? Tothom a punt? Vinga, doncs, torna a haver-hi retard o sóc jo? Estem callats perquè comencis. Ah, val, d'acord. Doncs vinga, comencem. Confinats Edition, Retake, Second Chance, digueu-li com vulgueu, val? Recomencem amb la primera pregunta, que es dedica a l'antiga casa d'estiuets del senyor Josep d'Aurella. Què serà? Serà l'escola de música? Serà el museu? Serà els serveis socials? O seran els despatxos de cultura? Teniu 20 segons. Quina rapidesa tothom contestant ara mateix. Aquí serà el més ràpid. Aviam si haureu contestat tots abans que s'acabi el temps, cosa que hauríeu d'haver fet, perquè ja sabeu la resposta, si heu estat atents. Vinga, s'acaba el temps i aclaparadora majoria de museu. Sí. Suposo que els que han votat les altres coses que no estaven en el primer moment, no? Mira, el senglar s'ha col·locat aquí en quarta posició i l'Auladell, la personeta de Llinars que tenim aquí infiltrada, en cinquena posició. Sigueu més ràpids que el de Llinars, va. Vinga, segona pregunta, que també la sabeu. Aquesta ja ho passo ràpid. Quin va ser el sopar temàtic del Garito de la Festa Major de l'any passat? Terra Alta, Bages, Berguedà o Catalunya Nord? Boníssims els vins. Crec que ho he dit abans, però és que em recordo que especialment em va agradar molt. I el cava. Va estar molt bé. Molt recomanable aquest sopar, eh? Mireu quina foto més... Sí. No sé si ho tindrem això aquest any, eh? Per cert, veieu a la foto? Hi ha un càmera. És l'Arnau Urgell, que avui està participant, però sortia en aquesta imatge fent de càmera cobrint la notícia per Televisió Cardedeu, pel programa de Festa Major. Molt bé. Hi ha 6 persones que encara no han estat gaire al cas la primera vegada o que s'acaben d'incorporar. En qualsevol cas, aquí hi haurà molts punts, en joc. Molt bé. Sergei Rac, en primera posició, i l'Urgell, segon, l'Aurell, tercer. Que és en Sergi Regàs. Ah, Sergi Regàs. Molt bé, molt bé. Exactament. D'acord, doncs anem ja per la tercera pregunta. Ara ja comencem amb les novetats, diguem, no? Seria una mica això. Per cert, un moment, que deixeu-me simplement a títol de... perquè ho he de fer per una cosa tècnica que he de fer ara mateix, diguéssim. Ensenyar-vos aquesta foto que no us he ensenyat del Museu Arxiu Tomàs Balvei amb més de 100 anys d'història.
que era la resposta a la primera pregunta. D'acord? Molt bé, ja ho tenim fet. Vinga, doncs, anem per la pregunta número 3. Ara atenció, de quin edifici podem comprar una maqueta? De quin edifici podem comprar una maqueta? La Torre Montserrat, la Capella de Sant Corneli, l'estació de tren o la Torre Lliger, és a dir, l'edifici de l'Ajuntament? De quin d'aquests podem comprar una maqueta? Doncs era l'estació de tren, efectivament, era l'estació de tren la resposta correcta. I ara, de fet, veurem, si em permeteu, disculpeu, és que he de fer aquí encara uns ajustos he de fer, perquè pugueu veure això. D'acord, molt bé, gràcies. Aquí tenim la maqueta de l'estació de Cardedeu, que podeu trobar a la pàgina todocolección.net. Ja veieu que no és una cosa que s'ha fet l'any passat, que té uns quants anys ja, aquesta maqueta de l'estació de Cardedeu, que és primer premi d'estacions de Renfe d'Espanya. No sé ni de què ni de quin any, però això diu la foto. Sí, donaven premi a les més maques. Jo me'n recordo això de petit, d'haver-ho sentit. I, bueno, la gent que fa maquetisme de trens, doncs, reprodueix una masia, sembla, no? Recordo una masia. Doncs aquesta era la resposta correcta. Anem a veure la classificació com ha quedat. Doncs mira, l'Urgell es posa en primera posició, el Sergi Regàs segon i Urgell 2, que si no m'equivoco és la germana de l'Arnau. Està aquí el Senglar en quarta posició. Volem los clàssicos. Vinga, anem per la quarta pregunta, perquè ja que hem parlat de l'estació de tren, us volem preguntar, fent una mica d'història. El tren és molt antic a Cardedeu, eh? Molt antic. Tan antic com segles. Bueno, més d'un, diguem, eh? I la pregunta que us fem a continuació és: quan trigava el primer tren entre Barcelona i Cardedeu l'any 1860? 1 hora i 20 minuts, 1 hora i 40 minuts, 2 hores o 2 hores i 20 minuts? 1860. Sigui quina sigui la resposta, no és gaire més que el que trigues ara. Sí, perquè hem passat 160 anys, no? Ho dic bé? Mira, molt repartit això, eh? Sí, 160. 1 hora i 20 minuts. Era més ràpid del que molts heu pensat i només una mica més lent encara, que ara triga uns 50 minuts. Per tant, no hem avançat molt amb 160 anys. 150 minuts quan tens sort. Exacte, si tot va a l'hora, diguem. Sí. Doncs aquesta resposta correcta. I mira, doncs el Sergi torna a la primera posició. Cauen els Busquet, que deuen haver fallat els dos, perquè han caigut tots dos. Girbau Busquet, un nou aquí en aquestes primeres places, a la quarta posició, la Bruixa Iri. Sí, sí, una peatonal, carrer Barcelona peatonal. Carrer Barcelona peatonal. Això... Jo crec que ja sé qui pot ser. N'he vist més d'un a les inscripcions. Sí, sí, doncs mira, és curiós. Bé, continuem. Anem per la pregunta número 5. Fem una mica d'història i ens n'anem 105 anys més endavant. Perquè us volem preguntar, a qui es va donar la medalla d'or de l'Ajuntament l'any 1965? A Francisco Franco, a l'alcalde Casademunt, que era l'alcalde anterior, i molts anys, com veieu, Ladislau Kubala o l'agrupació coral cardedeuenca? 8 segons, 7 segons, 5 segons... Franco, Kubala, Casademunt o la coral? A qui se li va donar aquesta medalla d'or? Doncs, efectivament, a la Coral Cardedeuenca la major part de vosaltres ho heu encertat, tot i que ha estat bastant repartit. I això ha fet que tinguem nou líder, que és Girbau Busquet, a la primera posició, només 69 punts de diferència amb aquest carrer Barcelona peatonal. I Naitai. Bé, tenim novetats ara aquí a la classificació. Podem posar en context. Carrer Barcelona peatonal són una colla de veïns, segur, que no? Sí, sí, ho comentarem, Joan. Tindrem ocasió de comentar-ho. Molt bé. Anem per la pregunta número 6. Veurem un trosset de vídeo així molt ràpidament. D'acord? Ara us deixaré aquí amb l'estació de tren aquesta, però veurem de seguida un vídeo, un trosset de vídeo. Atenció, Estigueu atents. Atenció. Bona tarda. I fins aquí. Només aquest fragment. I la pregunta és, hem vist Jordi Castells fent una enquesta pel carrer
Antílic Ardadeu. I la pregunta és la següent. Qui s'amaga darrere les ulleres de sol d'aquesta persona que hem vist? Joan Masferrer, Àlex Ferrer, Enric Oliver o cap dels anteriors? Jordi Castells és que ha fet de tot, eh? Sí, home. Jo era molt fan de Jordi Castells en la seva versió televisiva, eh? És conegut, òbviament, per escenògraf, pintor, etc. Però tenia un toc d'humor sempre a Telecardeu que a mi em fascinava. I sí, heu encertat, que era Enric Oliver. Acabem de veure aquestes imatges perquè és interessant. Justament hem parlat del museu i li preguntaven, fa molts anys, el 82, li preguntaven pel museu. Era la primera aparició televisiva d'Enric Oliver. Vosaltres heu estat mai al Museu de Cardedeu? Sí, he estat, sí, alguna vegada. Què és el que t'ha interessat més? No ho sé. No ho sé, no ho sabia. Aquesta era la pregunta que li feien, què és el que més li havia interessat al museu, i no ho sabia, però no passa res. Segur que ha tingut ocasió de saber-ho molts anys després. I ara... és l'espingarda, Josep Anton, el que ens interessa més del museu? Sí, la bonica espingarda. I què deia... Tomàs Balvei, que era el que va crear aquest museu, de que féssiu el que féssiu al museu, com a mínim llimpeu tots els seus elements un cop l'any. Doncs... Llimpeu-los, en aquella època es deia llimpeu-los un cop l'any. Fantàstic, aquest punt. Esperem que encara els estiguin llimpiant tot el que hi ha en el museu, com aquesta espingarda i com la fantàstica farmàcia, que aquí no l'hagi vist, que la vagi a veure en una de les farmàcies més antigues d'Europa. Molt bé, pregunta número 7, ara ja. Anem al carrer, anem a trepitjar carrer. A quin carrer es permet aparcar 3 hores en zona vermella? Pregunta fàcil, jo crec, eh? Però, ho sabeu? Esteve Branger, Jaume Campmajor, Doctor Klein o a cap? És sempre una hora i mitja. No tens el Cajut, eh? Tenim el Guarevi, Àlex. Ah, molt bé, no? Com és això? No ho sé, però el cop i volta sortia el Guarevi que hi ha... Ah, se li ha escapat el... Zoom. Bé, doncs el vermell era l'Esteve Berenger, el blau era Jaume Campmajor, que és el que heu encertat la majoria, però molt pocs heu pogut contestar perquè se... Vaja, déu-n'hi-do avui, eh? Sí, quin dia. Quin dia, tu? Bé, no l'important és participar, tampoc. Sí, no, justament perquè l'important és participar, no hem pogut participar molt d'ells, però bueno, no passa res. Bé, aviam, ara el Mateu de seguida ens tornarà a posar la imatge del concurs, que molts us heu quedat a mitges, heu vist la pregunta però no heu pogut veure les respostes i alguns sí que heu aconseguit veure-les i segurament els que estàveu fora de Cardedeu tampoc. Bé, només 30 i escaig persones han pogut contestar aquesta pregunta. Els més ràpids, heu de ser més ràpids perquè mai sabeu el que pot passar. Ara sí, eh? Pot marxar la imatge en qualsevol moment, així que heu de ser superràpids. Bé, disculpeu els problemes tècnics d'avui. I el Senglar ha aprofitat la benentesa per posar-se en primera posició aquí. Qui no corre bola, eh? Exacte. Bé, continuem. Aviam si hem superat tots els obstacles tècnics del dia d'avui. Hem de recordar que això és complicat. Això és més complicat del que us sembla, eh? I a vegades poden passar aquestes coses. Molt bé. Vinga, respirem fons. I continuem sense majors problemes. Anem a la pregunta número 8. Tornem al carrer i anem a parlar de barris. Volem que ens digueu, a la pregunta número 8, on és la mesquita de Cardedeu? El barri del centre, el barri de l'Estalvi, el barri del Poble Sec o el barri de Can Canyes? A quin barri és la mesquita de Cardedeu? La gent respon ràpid, eh? Home, sí, clar. Visto. Després del que m'has fet abans. I sí, la majoria ho ha encertat. És el barri del Poble Sec. El barri de l'Estalvi era la primera mesquita que hi va haver, però ja no és allà, on hi havia aquella mesquita. Ara hi ha un bloc de pisos que estan ja pràcticament acabant. I la mesquita actualment és el barri del Poble Sec. Com heu dit, de fet, la majoria. Annie Skywalker, nou líder. Tenim Arnie Skywalker, tenim el líder, un Arnie que és un Arnau, un Surprise, un Usman. Usman també havia estat l'altre dia per aquí molta estona, eh? No va aconseguir mantenir-se. Usman, que és el Teo González, ha fet algun tercer lloc, ja ha rebut algun premi, ha fet algun podi. Molt bé. Conegut per ser el nebot de Teo Collet. El cosí. El cosí de l'Òscar Collet, perdó. Per cert, em comenta l'Arnau Urgell, que no ho he vist en el seu moment,
que la maqueta aquella que hem ensenyat, que es pot comprar de col·leccionista, també es pot comprar a la llibreria Espai 31. O sigui que si no voleu comprar-la per internet i voleu comprar-la en el comerç local, doncs ho podeu fer a la llibreria Espai 31, la maqueta de l'estació de Cardedeu. Molt bé, doncs continuem. Pregunta número 9 ja. I aquesta pregunta que farem ara, com que avui és l'edició número 10, és com una efemèride del joc de Cardedeu, ara us anem a fer una pregunta sobre el joc de Cardedeu. I en concret, sobre una de les preguntes que us fem cada setmana, un tipus de preguntes que us fem cada setmana, la de la fletxeta. Així que estigueu atents, feu memòria, perquè ara ve una pregunta amb resposta múltiple, per tant, hi pot haver una o més respostes correctes. I la pregunta és la següent. A quins d'aquests carrers ha apuntat la fletxa vermella del joc de Cardedeu? La foto és de Mentirijillas, eh? Carrer Mataró, carrer Doctor Klein, carrer Goya i Diagonal Fiveller. A quins d'aquests carrers ha apuntat la fletxa vermella del joc de Cardedeu quan us preguntàvem quin carrer és aquest? És un premi a la fidelitat. Ah, exacte. Han vingut a tots els programes. Anem a veure també la memòria. Jo hagués apostat per dos, però no ho sé segur, eh? No em feu cas. Hi ha una o més respostes correctes? Sí, jo també estic dubtant. Molt repetit. Imagina't. Si els col·laboradors no ho saben... Doncs mira... Jo pensava que Diagonal Fiveller també. No, aquí hi havia una mica... Era complicadeta aquesta, eh? Era per trencar ratxes, com diu el Joan. Diagonal Fiveller ha sortit en dues ocasions, però no ha assenyalat per una fletxa, sinó mirant cap amunt. Ja. És l'altra pregunta, eh? Sí. I Doctor Klein, que és un habitual de les nostres respostes de carrers, però no gaires vegades és la resposta correcta. Algunes vegades sí, eh? Per tant, els que heu votat carrer Mataró i o carrer Goya heu sumat punts. Els que heu votat Doctor Klein i Diagonal Fiveller no heu sumat cap punt. Això vol dir que potser hem tingut canvis a la classificació. Doncs no, de moment torna un BCN peatonal. Aquest m'agrada molt. Gràcies, RTBC. Gràcies a vosaltres per ser-hi. Ens fa molta il·lusió que hi sigueu i que aguanteu tots els nostres problemes tècnics per mantenir-vos fidels aquí en el joc de Cardedeu i a la programació de Telecardedeu. Així que gràcies a vosaltres també. Arni Skywalker, que és líder. Arni Skywalker, que és l'Arnau Malgosa. Arnau Malgosa, molt bé. Arnau, líder. És una de les persones que m'ha dit, probablement, si l'Àlex reinicia el PC, funcioni tot millor. I mira... Quina casualitat, sí. No trobeu? No sé. S'haurà posat al meu ordinador mentre jo el reiniciava? De fet, és una solució que no s'ha fet mai, reiniciar el PC perquè tot vagi millor. No, mai, jo mai. És la primera vegada que ho sento. Mai s'ha fet, mai s'ha fet. Vinga, pregunta número 10. Atenció! Quina d'aquestes activitats no s'ha fet mai al centre social ocupat L'Espora? Classes de salsa, club de lectura, autodefensa feminista o ioga? El centre social ocupat de Cardedeu, quina d'aquestes activitats no s'ha fet mai? Doncs la resposta correcta és... I molt pocs l'heu encertat, autodefensa feminista. Aquesta era una pregunta del públic que ens ha enviat doncs, una persona propera al centre social ocupat L'Espora, que ens feia aquesta proposta amb una mica mala idea, perquè, clar, autodefensa feminista semblava com que fos molt de L'Espora i no s'ha fet cap curset d'autodefensa feminista a L'Espora, segons ens va dir la Joana, si no recordo malament. Per tant, només 9 persones han encertat, això vol dir que no hi deu haver molts canvis, no? Els de dalt tots han fallat, així que hem trencat, si algú estava en ratxa, l'hem trencat bastant. Cap canvi. Cap canvi. Vinga, pregunta tenim, número 11. Tenim sopa de venuts al cinquè lloc. Que la de... Sí, que ja va estar aquí la setmana passada. I bé, anem a veure doncs, què passarà aquesta setmana. Molt bé. Algú em contesta per WhatsApp de res. M'alegro que t'agradi el nickname. Per tant, és algú que conec que s'ha posat aquest gràcies. Bé, ja revisarem qui és. Ara no m'ha quedat clar. Molt bé. Vinga, anem a pregunta número 11. Tornem enrere en el temps, bastant enrere, per preguntar-vos... Com es deia el vigilant quan encara no hi havia policia local? Com se li deia el vigilant? En Joan de la Capa, en Pere del Mostatxo, en Pere Guaita o en Joan del Pito i el Sereno? Em sembla brutal aquesta pregunta. Una pregunta que podeu trobar al joc de taula, Xavi. Sí.
Bueno, jo quan la vaig descobrir em va cridar molt l'atenció. Té una novel·la, aquest home, eh? Sí. No sabies, Xavi, que es deia en Joan de la Capa. Sí, senyor. Joan de la Capa era la persona, el vigilant, quan encara no hi havia policia. I això de quin any estem parlant? Dels anys, no sé, 50, 60, però ahí té que anar la cosa. Era l'època dels serenos, sí, sí. El Joan de la Capa, eh? Anava amb capa els policies abans, els vigilants. Era una mica en Batman. En Batman. Sopa de venuts que es posa en tercera posició. I bé, avui sembla que hem tingut aquí un parell de preguntes que us han costat una miqueta. Anem a veure què passa amb la següent, que és una pregunta amb temps extra, 60 segons, veureu una imatge, que és la de mirar cap amunt, recordeu, eh? Allò de què passa si mirem cap amunt. Però en aquesta ocasió també li hem fet aquí un petit invent, perquè la imatge que veureu no és actual, sinó de fa 12 anys, de l'any 2008. Així que fixeu-vos bé en la foto i contesteu a la següent pregunta. On entraríem a l'actualitat si l'any 2008 vèiem això mirant amunt? A una entitat bancària, a una botiga de roba, a un restaurant o a una perruqueria? És a dir, què hi ha ara a la part de baix, a la planta baixa, d'aquesta imatge de l'any 2008? Això és 2008, mirem amunt, el 2008 veiem això. Si mirem avall avui, què hi veiem? Una entitat bancària, una botiga de roba, un restaurant o una perruqueria? Sí. Queden 35 segons? Sí, sí, he posat bastant de temps. Per si la gent s'ubiqués una mica. Sí, però poden buscar-ho a Google Maps i anar posant. Sí, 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 vaja. Anàvem buscant anteriors fotos. Sabem quants carrers té Cardedeu? No, sé que té més de 50 quilòmetres, perquè això sí que ho comptàvem amb clavegueres i asfaltats i així. Són més de 50 quilòmetres de carrers, però no et sé dir el nombre de carrers. Però aproximat 150, 200? Més, jo crec que fins i tot més. Sí, sí, entre 150 i 200. Sí, és un bon doncs això diríem que no és ben bé un carrer, sinó que és la plaça de l'Ajuntament, la plaça Sant Joan, perquè el que hi ha aquí ara és no hi ha una entitat bancària, ja fa temps que ja no hi és la Caixa de Girona, sinó que el que hi ha és un restaurant, concretament el Boca a Boca, en aquest local de la plaça Sant Joan. I als anys 80 hi havia el Banco Hispanoamericano. Sí, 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 durant molts anys hi va haver aquí entitats bancàries, però això ja va acabar. I ara hi tenim un establiment de restauració. Arnis, que igual que Renau Malgosa, continua en primera posició amb 10.000 punts i ha superat la barrera dels 10.000. Doncs vinga, continuem. Pregunta número 13. A quina espadanya no hi cabia la campana que va encarregar l'Ajuntament l'any 1995? La foto que veureu no és de Cardedeu, per cert. A quina espadanya no hi cabia la campana? A Sant Corneli, a Sant Hilari, a Santa Maria o a cap d'elles? Per tant, es va comprar una campana l'any 1995. Realment no hi cabia a l'espadanya on havia anat? Era Sant Corneli, era Sant Hilari, era Santa Maria o tot això és una fal·làcia? Doncs era Sant Corneli, efectivament. La majoria ho ha encertat la resposta correcta. Es veu que hi va haver uns desajustos. Això també és una pregunta del joc de taula del joc de Cardedeu, així que si jugueu ja entenc. Sí, és que el que va prendre les mides ho va dibuixar amb un cartró i es veu que no estaven gaire acurades. Sí, clar. Sembla que no va fer una medició làser, precisament. No? No hem passat a la història com el rellotge de Sant Pol ni com els capgrossos de Mataró, però s'hi podia haver costat, eh? Sí. Bé. I continuem, diguem-ne, parlant d'esglésies, deia Josep Anton. No, que sí. Jo he donat una mica de pista mentre la gent estava responent perquè realment va ser notícia en aquella època. Se'n parlava. Molt bé, doncs no deixem les esglésies, perquè ara us anem a preguntar també sobre esglésies i concretament sobre parròquies, quan no hi ha hagut grans canvis. Tenim Mini Gingy, que s'ha incorporat, Ratafia. Bé, sembla que tornen alguns clàssics, però l'Arni, tot i no haver encertat, es manté en primera posició. Continuem, com dèiem, amb esglésies i concretament amb parròquies, perquè la pregunta 14 us volem preguntar a quina parròquia pertany al carrer del Pi, aquest carrer del Poble Sec. A quina parròquia pertany? A Santa Maria de Llinars, a Santa Agnès de Malanyanes, a Sant Esteve del Coll o a Santa Maria de Cardedeu? Aquest carrer del Pi, al final del Poble Sec. O al principi, exacte, depèn com tu sí, iris. Exacte, al principi entrant, al final sortint. No, ja, no, és així. Com la salsitxa, que té dues puntes.
Doncs bé, veig que en general... Exacte, Xavi, seria això també. Gràcies. Per un moment, joc, eh? Per un moment el meu cervell ha continuat i llavors ha dit, ei, un moment. Ha hagut de tornar enrere. Torna. Perquè la salxitxa té dues puntes. I això és una dada que ha de quedar aquí ben registrada. Doncs molt bé, veig que sou molt de missa, eh? Perquè no acostumeu a fallar molt les preguntes així missaires i efectivament el carrer del Pi pertany a la parròquia del Sant Esteve del Coll. O sigui, és la parròquia que diu que el Joan em deia, però escolta, això què vol dir que pertany a la parròquia del carrer del Pi? Pensava, bueno, que t'has d'anar a confessar allà, no? O què? No, Joan? Seria això? Sí, no ho sé, jo no ho sé exactament. A mi una vegada m'ho van explicar que les parròquies són diferents, que, per exemple, que el Manso de Vilalba encara és de la parròquia de Cardedeu, tot i no ser del municipi, segurament per aquella, doncs, per aquella robada que ens va fer el municipi de la Roca, que es van vendre per 4 duros el tros de Vilalba. I aquí deu passar una cosa similar, no? Que suposo que la parròquia arribava i al mesura que el poble anava creixent, doncs les parròquies no han modificat. Aquí segur que en Ricard i en Jaume, que ja ens va ajudar l'altre dia també aclarint-nos alguna cosa, ens sabia, sí, sabia ajudar amb aquestes històries. De tota manera, sapigueu que us podeu anar a confessar a qualsevol lloc, eh? Qualsevol mossèn us pot confessar. Això és una mica, i aquí va el nostre homenatge als sanitaris, és una mica com l'ambulatori, que tu tens el teu, però et curen a qualsevol lloc, en principi, si ets de la colla. O sigui, si tens la targeta sanitària, et curen a qualsevol lloc. I si et vols confessar, et confessen a qualsevol lloc. Un mossèn allà et confessa a qualsevol banda. O sigui, que no patiu si heu pecat, perquè us podeu confessar allà on vulgueu. Els del carrer Pi, també. Molt bé. Classificació. Mira, Barcelona Peatonal, que s'acosta a 100 punts de l'Arnau, que es manté a la primera posició aquí ben agafat. Així que, vaja, anem a veure què passa. A continuació, amb la pregunta número 13. I és curiós que aquí hi hagi Barcelona Peatonal. Ara parlarem de carrers. I ens anem a Barcelona, perquè ja sabeu que Cardedeu és carrer i braç de Barcelona. Ho sabíeu, això, oi que sí? Molt bé. Doncs és carrer de Barcelona perquè, efectivament, a Barcelona hi ha un carrer anomenat Cardedeu. Però a quin barri està ubicat el carrer Cardedeu de Barcelona? El carrer Vallcarca, el carrer Hostafrancs... Ai, perdó, el barri... A Vallcarca, Hostafrancs, a Sants o a Poblenou, eh? A quin barri està aquest carrer Cardedeu, que veiem aquí la placa del carrer Cardedeu? Vallcarca, Hostafrancs, Sants o Poblenou? 5 segons. Per això l'escut de Cardedeu diu que carrer Llibres de Barcelona. Efectivament. Doncs sí, és a Vallcarca, una mica més enllà del pont de Vallcarca. Trobareu aquest carrer Cardedeu a Barcelona i la majoria, doncs, déu-n'hi-do, molt bé, estàveu tots bastant al corrent. Sí, Barcelona té un carrer Cardedeu, però nosaltres no som menys i ells són carrer Ibràs de Cardedeu perquè també tenim un carrer Barcelona. També si tindrem ocasió de parlar-ne, no correu, de tota manera. El que està descompensat és que Cardedeu té un carrer Llinars fabulós, llarguíssim, i el carrer Cardedeu que ens han deixat a Llinars pues és una miqueta més petit i atrotinat. Sí, això és així. El carrer Llinars de Cardedeu és un senyor carrer dels més llargs del poble, i el carrer Cardedeu de Llinars és un carreró, diguem, eh? Molt bé, doncs la següent pregunta abans de tornar cap a Cardedeu, perquè anirem a visitar el carrer Barcelona de Cardedeu, com deia el Joan, efectivament, i com diuen aquí alguns dels nostres usuaris, la veritat és que és casualitat, anem a dir, que sigui així, però abans hem de venir de Barcelona a Cardedeu. Agafarem l'autopista i sortirem a la sortida de Cardedeu. Per cert, quin número té la sortida de l'autopista a Cardedeu? Oh, 11A, 11B, 12A o 12B? Aquí veiem aquesta imatge de la sortida de l'autopista. 11A, 11B, 12A o 12B. Aquí els que aneu sovint amb cotxe no hauríeu de tenir problemes. Tot i que no es fixa en el número, potser tant, no? Un segon, s'acaba el temps. Doncs mira, la majoria ha dit 12B, és la 12A. Concretament, és la sortida de Cardedeu. La 12B seria la de la Roca. Això és que molts sortiu a la Roca per pagar una mica menys de peatge, que no sigui això. Doncs, mira, hi ha alguns canvis, no a la part de dalt de tot, perquè l'Arnau i el Surprise continuen a primer i segon respectivament, i l'Usman es posa en tercera posició, Senglar, un altre clàssic, quart, Ratafia, cinquè. Ratafia, que va guanyar la setmana passada, que és la Míriam. Sí, per tant, hi ha autèntics experts ja aquí, eh?
I ara sí, ara sí que hem tornat a Cardedeu. Ara sí que hem tornat a Cardedeu. Perdona, Àlex, amb això de les autopistes, ja us entenc que les números de sortides comença des de la Jonquera i va pujant de numeració cap a Barcelona. 12 perquè la 11 és la de Sant Celoni. Efectivament. Molt bé, doncs ara sí que tornem a Cardedeu i us preguntem a quin barri està ubicat el carrer Barcelona de Cardedeu. A la Granada, al Poble Sec, a l'Estalvi o a la Riera? I aquí, efectivament, avui aquesta és una mica més fàcil. Per tant, suposem que molts encerteu perquè molts heu encertat l'altre. I la resposta correcta, sí, aclaparadora majoria, l'Estalvi, ho heu encertat. Era fàcil aquesta, eh? Era fàcil. El carrer Barcelona, Cardedeu, al barri de l'Estalvi, veiem aquí un de les puntes. Ué. Sembla que ha estat més ràpid que l'Arnau, potser l'ha fallat, o no, simplement que ha estat més ràpid l'Usman i el Senglar, i s'han posat primers i segons, per tant, tenim aquí canvis, i justament ara els del carrer Barcelona no hi són, aquí a la classificació, tu. Explica-ho això, Joan. No, només que he vist que n'hi havia 3 o 4 i alguns fins i tot han estat aquí una estona dalt del podi, no? I pel que deia, doncs, carrer Barcelona a peu, carrer Barcelona peatonal, carrer Barcelona de vianants, i sembla que és una reclamació que ara que s'ha obert el trànsit, després de les obres, doncs hi ha molts veïns d'allà que reclamen que era un moment, que és un moment, una oportunitat, també doncs, veient que molts pobles doncs, estan ampliant els seus carrers i voreres, doncs de fer-lo de vianants. I suposo que és una manera també de mobilitzar i de fer-se veure. Han aparegut algunes pintades a terra que posen zona de vianants i també doncs, sembla que estan recollint signatures doncs, per fer-ho i que, evidentment, doncs, tothom que mobilitzi per fer un poble més bonic i més amable i més pels carrers pels nens i nenes, doncs que perfecte, que benvingut a la mobilització i a partir d'aquí doncs, l'Ajuntament decidirà la seva planificació, segur, però bueno, està molt bé doncs, que tothom es mogui, que surtin al joc i que en juguin 6 o 7 com estan jugant avui també. Estem d'acord. Si teniu oportunitat de passejar, aneu, perquè hem fet unes pintades molt maques amb cadires, representant cadires de fusta, etcètera, d'aquestes plegables, està bé. Sí, els que heu, la majoria heu encertat. I una petita curiositat que ja vam comentar en el seu moment, al barri de la Riera hi ha el carrer Tarragona, el carrer Lleida i el carrer Girona. O sigui, l'única capital de província que no està, que no té el seu carrer al barri de la Riera és justament Barcelona, que està al barri de l'Estalvi. Molt bé. Digues, Xavier. El carrer Girona no està precisament a la Riera. Ah, no, perdó, el carrer Girona no. És veritat, és veritat. És el carrer Lleida i el carrer Tarragona, perquè el carrer Girona està al Poble Sec, si no vaig errat, pot ser? Està al costat de la plaça Massip. Sí, el carrer Girona passa per la Granada i per Can Serra. S'inicia... Sí, comença a Calpeó. A Calpeó i acaba pràcticament, doncs, és un carrer llarg també i travessa els dos barris. Només tenim Lleida i Tarragona allà al carrer a la Riera, que són carrers paral·lels, però... No, la Girona i Barcelona. Molt bé. Pregunta número 18 ja. I ara, atenció, perquè la següent pregunta és una pregunta oberta. Per tant, recordeu, heu d'escriure, en aquest cas, un nom de pila. Vale? En la pregunta veureu que diu quin és el nom d'aquest personatge. Però el que busquem és el nom de pila, és a dir, el primer. Per tant, si parléssim de Joan Masferrer, seria Joan. Si parléssim de Xavier Navarro, seria Xavier. D'acord? Doncs veureu, ja sabeu, una foto que s'anirà formant i haureu d'endevinar el personatge. I atenció, perquè avui val doble. 60 segons i val doble. Quin és el nom d'aquest personatge? 5 lletres. Vinga, que no és difícil avui. És curiós que valgui doble la d'aquest personatge, no? Sí. Té alguna intenció... No, és casualitat, però... És casualitat, sí, és casualitat. Crec que ja comença a haver-hi força gent que està endevinant. Ara sí, que ja veiem perfectament la cara del personatge. Nom de pila. Nom de pila, 5 lletres. Aquí suposo que és totalment random, però la gràcia era també començar pels ulls, sobretot. Que hagués començat a destapar pels ulls. Teniu temps de sobre encara, la majoria... Però el bigotet també era una bona pista, eh? Sí. Però també hem de, ja sabeu que estem parlant aquí d'una persona, d'un germà Castells, però són dos, i els dos tenen 5 lletres en el seu nom de pila, així que heu d'intentar esbrinar si és un o és l'altre. Tot i que la majoria ja heu enviat les vostres respostes, deixem que s'esgoti el temps i veurem que era el Jordi o era el Josep. Ara ho veurem. Atenció a les vostres respostes. Enric, Martí, Jordi... Efectivament, hi ha hagut la confusió entre Jordi i Josep, però era el Josep. No era el Jordi, era el Josep Castells, el personatge d'avui.
50. I 50 persones ho heu encertat. No està malament, no està malament. L'Usman sembla que ha fallat perquè ha caigut al pou. Ha sortit d'aquestes 5 primeres places i ja tornem a tenir la primera posició. Ha sortit en Jordi abans, entrevistant l'Enric. I sí, ha sortit en Jordi, per tant, no hem tingut... Casualitats, efectivament. I sí, era casualitat que valgués doble, no ho havia pensat així, però clar, tenint en compte que hi havia com dues opcions, perquè són bessons, però qui bé els coneix, doncs ja sap veure la diferència. Vinga, pregunta número 19 ja. Tornem a la història. Per preguntar-vos per un edifici que hi havia al costat de l'església. Sí, sí, allà hi havia un edifici. I la pregunta és, a quin any va anar a terra aquest edifici que veurem? Va donar lloc a la plaça de les Flors de Maig. El 1936, el 1939, el 1968 o el 1976. Aquí veiem aquesta fletxa que assenyala aquest edifici, veieu, just al costat de l'església, i que finalment va ser enderrocat per donar lloc a la plaça Flors de Maig. Però quin any d'aquests que veiem? Doncs va ser el 1976, Josep Anton. Sí, si hagués dit que havia estat que era un edifici que estava llogat per la Falange, probablement haguéssim donat una pista. I com veieu, just va acabar la dictadura i aquest edifici la Falange el va haver de deixar. Tot i que van tractar d'endarrerir el màxim possible el seu lloguer per no deixar-lo. O sigui, com si diguéssim, tot i que ja s'havia acabat el franquisme, van continuar donant pel sac. Vaja, que es van convertir en... Però el poble de Cardedeu finalment va aconseguir... tenir-lo i enderrocar-lo per crear la plaça de les Flors de Maig. Molt millor ús, sens dubte. Vinga, anem a veure la classificació. Doncs l'Arnau, que es cau a... l'Arnau Balgós, acaba a la quarta posició, el Senglars manté líder i Mini Gingy, que es posa en segona posició, i tenim aquí Barcelona Peatonal, carrer Barcelona Peatonal en tercera, i un altre cop l'Urgell, o Urgell 2, aquí en les 5 primeres places. Per tant, bé, bé, bé. Queden ja poquetes preguntes, eh? I anem ja, salutacions al gos, anem a la pregunta número 20 i parlem de música, perquè volem que ens digueu, i és resposta múltiple, per tant, una o més respostes correctes, quins d'aquests són discos de la Damaris Gelabert? Recordeu que si en marqueu algun que no és un disc de la Damaris Gelabert, no puntueu. Mou el cos, M'agrada el Nadal, Naturalment, Colors i cançons. Aquesta és una pregunta que qui té nens té una mica més d'avantatge. Probablement, eh? O adolescents que en el seu moment éreu seguidors de la Damaris Gelabert quan éreu més petitons. També podria ser. També podria ser. Ja hem vist de qui era el gos, eh? Sí. S'ha notat... S'ha notat molt. Perdó. Perdó. Doncs les dues respostes correctes eren M'agrada el Nadal i Naturalment. Per tant, només 22 persones han encertat la de Naturalment. Mou el cos és l'últim videoclip de la Damaris Gelabert, és l'última cançó de la Damaris, però no és un disc com a tal, sinó que és un videoclip i una cançó. I també serà un espectacle, tot i que de moment doncs, encara no es poden fer aquests espectacles, ben aviat es podran fer. I per tant, les dues respostes correctes eren M'agrada el Nadal i Naturalment. Així que anem a veure què ha passat a la classificació. Doncs mira, els de dalt... Tots s'han emocionat i han clicat el que no era, perquè ningú ha puntuat dels 5 de dalt. Tots els noms podien ser un disc de la Damaris perfectament. Sí. Era bastant trampa, aquesta. Molt. Era bastant trampa. Ens solidaritzem amb els que no ho respons bé. Exacte. Som així de macos. Vinga, 2.000 punts entre... De fet, és un petit èxit, eh? És un petit èxit, Àlex? Perquè l'Àlex, quan pensa les preguntes, sempre té aquell punt... Bueno, hem de fer que no l'encertin els de sempre, no? Per tant, aquí els de sempre, que estan aquí al podi, ja han fallat tots. O sigui, una mica ho has aconseguit. Bé, doncs, és per també donar oportunitat a nous jugadors. Avui tenim l'Arnau Malgosa, que no sol estar aquí entre les 5 primeres posicions. Per tant, ja tenim aquesta novetat i Barcelona Peatonal, que depèn de qui sigui aquest, doncs, no sé si és dels habituals o no. Molt bé, anem ara sí a obrir un petit bloc, un bloc escolar. Així que aneu a buscar els vostres fills, si en teniu, que potser us ajuden, perquè justament ahir s'havia de celebrar la festa de les escoles, ahir 23 de maig, però, evidentment, no es va poder celebrar. I la pregunta número 21 diu així. On s'havia de celebrar ahir la festa de les escoles? A l'escola Granés, a l'escola Mil·lenari, a l'escola Corbella o a l'escola Les Aigües? Aquí veiem aquest cartell que es va fer
amb una festa a les escoles molt enfocada a cuidar el planeta. Però, evidentment, ja fa temps que es va cancel·lar aquesta festa que s'havia de fer a l'escola Graners. Ai, no hem tingut els nens a prop, aquí, per preguntar-los, perquè ha quedat molt repartit, això. A veure si ha fet alguns estralls a la classificació. Doncs mira, Arnau l'ha encertat i es torna a posar segon. Minigingi tercer, Urgell dos quart, Barcelona Pietonal cinquè. Bé, no tenim incorporacions noves, però sí que hi va haver canvis a les cinc primeres posicions, que estan molt apretadetes, 2.000 punts només. I doncs mira, en parlarem més de l'escola Mil·lenari, de l'escola Corbella, de l'escola Les Aigües. I anem a parlar d'aquesta última, perquè la pregunta número 22, atenció, perquè ja en queden només 4, o així, d'on li ve el nom a l'escola de Les Aigües? D'on li ve el nom? D'una empresa embotelladora que hi havia abans, d'unes cases de treballadors d'Aigües Ter Llobregat que hi havia abans, d'una antiga bassa de regadiu que hi havia abans, o de les antigues oficines de la companyia d'aigües que hi havia abans? D'on ve aquest nom de l'escola de Les Aigües? 5 segons. Aquesta és una pregunta d'una de les persones que ens miren. Sí, efectivament. Per tant, suposem que l'haurà encertat. No juga, no juga. He parlat amb ell i m'ha dit que no juga perquè ens ha passat bastantes preguntes, espera que surtin. I és una persona molt honesta i sabia que... De fet, un aplaudiment. De fet, sap greu perquè només hem posat aquesta de les que ens envien. Ah, no, dues. No, dues. Sí, sí. I ha decidit no jugar, molt bé, des d'aquí, doncs, la nostra salutació. I respecte, Màxim. Molt bé, anem a tancar ja aquest bloc escolar. I avui, atenció... Prepareu-vos, perquè avancem la nostra última pregunta, que normalment és la del trencaclosques i la d'ordenar, i com que va d'escoles la posem aquí, a la pregunta número 23. O sigui que estigueu a punt, recordeu, heu d'endreçar, col·locar segons l'ordre que considereu i apretar el botó d'enviar al final. I atenció, perquè la pregunta número 23, quan veiem que la classifica no hi ha hagut grans canvis, només que ha pujat Urgell 2 a la tercera plaça. Atenció, perquè la següent pregunta va al doble. És la d'endreçar. Normalment molta gent falla. Anem a veure què passa en aquesta ocasió i si això té afectacions a la classificació. Ordena els següents centres educatius per any d'obertura. Atenció, Escola Les Aigües, Institut El Suí, Institut Pla Marcell i Escola Can Manent. El més antic a l'esquerra, el més antic a l'esquerra, el més nou a la dreta, segons any d'obertura. Aquí estan les fotos i les respostes ordenades aleatòriament. Però volem que vosaltres les ordeneu segons any d'obertura d'aquests centres educatius. O sigui, a l'esquerra, la més antiga. A l'esquerra, la més antiga, sí. 30 segons encara. Assegureu el tret. 20 segons. Hi ha gent que encara s'ho està acabant de pensar. Les Aigües, el Suí, el Pla Marcell i Can Manent. Són, de fet, els 4 centres educatius més recents que té Cardedeu. Ara ho comentarem. Si no comptes els daus. Sí, exacte. Però aquests serien dels més recents. I la resposta correcta, i ara ho veurem de seguida, era aquesta. El Suí era la més antiga dels 4 perquè es va obrir l'any 2000. Recordeu que és ara, diguem-ne, que ocupa la part dreta de l'antic institut, que es va dividir l'any 2000 oficialment entre el Manuel Raspall, que és més antic, de l'any 1980, i el Suí, el 2003, Les Aigües, com a centre de primer, com una llar d'infants de P3, P4, i posteriorment l'any 2006 es va obrir la part de primària. El Pla Marcell, que es va obrir el 2006, i Can Manent, que es va obrir el 2007. Les més antigues, per contra, doncs són l'Escola Graners, que abans en parlàvem, de l'any 35, Germans Corbella del 79, l'Institut de tota la vida, que ara es diu Manuel Raspall, del 80, i l'Escola Mil·lenari del 1992. Sí, fet l'anècdota... Acaba. Bueno, acabem un dels dos. No, dic que l'anècdota, el Pla Marcell va començar el 2006, però no justament on està ara, relativament a prop, però no justament, sinó que estava a la plaça de la Pobilla, a tocar de l'avinguda de Rei en Jaume, ens recordarem, exacte, en aquella extensió de la plaça de la Pobilla, allà amb uns mòduls, i utilitzava la plaça de pati fins que es va poder fer, per sort, doncs, ja l'any 2000, dos anys més tard, doncs, inaugurar l'edifici actual.
Doncs molt bé, aquesta era la resposta correcta. 24% ho heu encertat. Anem a veure què ha passat a la classificació. Doncs mira, tenim un petit canvi. Urgell 2 es posa en segona posició i l'Arnau Malgosa, que no deu haver encertat. Bé, de fet, només ha encertat Urgell 2 dels de dalt. Per tant, ha aconseguit guanyar aquesta segona plaça. Atenció, només queden dues preguntes. O sigui que estigueu al cas, perquè encara hi ha 2.000 punts de diferència i encara poden passar coses. Bé, anem a la penúltima pregunta. Avui la penúltima pregunta ja sabeu que acostumem a dedicar-la a Tele Cardedeu i avui també ho farem. I ho farem per recordar justament una persona, un membre històric de Televisió Cardedeu que ens ha deixat aquesta setmana, malauradament, després d'haver estat malalt durant força temps, ens va deixar el Manel Navarrete. Manel Navarrete era un dels històrics de Tele Cardedeu i doncs avui volíem fer-li aquest petit homenatge amb ell i als seus amics i familiars, als quals enviem, evidentment, el nostre condol i el nostre agraïment per la implicació que durant molts anys va tenir Manel Navarrete amb Tele Cardedeu i un membre, justament, dels fundadors i dels més, diguem-ne, rellevants en els inicis de Ràdio Televisió Cardedeu. Així que la pregunta de Tele Cardedeu avui va per tu, Manel Navarrete, allà on siguis, aquest agraïment que et volem fer avui també al Joc de Cardedeu. I us volem preguntar a tots vosaltres si el coneixíeu i si sabíeu a quin àmbit destacava Manel Navarrete a Ràdio Televisió Cardedeu, com a presentador, com a muntador de vídeo, com a tècnic o com a càmera. Quina era, diguem-ne, la seva dedicació principal en l'àmbit televisiu. Ja sabeu que a Tele Cardedeu tots fem tot de tot, però hi ha gent que sempre està una mica més especialitzada i el Manel Navarrete era un d'ells. En què? És la pregunta. I molt especialitzat. Molt especialitzat, efectivament. Era un tècnic i doncs, va ser un dels impulsors de Ràdio Televisió Cardedeu. Aquí el veiem en aquesta imatge tan entranyable, on en els antics estudis de Ràdio Televisió Cardedeu, i ell va ser, doncs, com dèiem, un dels impulsors a nivell tècnic, va ser el que va instal·lar els primers equips d'emissió de la ràdio i de la tele. Per tant, doncs, ja veieu quina importància va tenir. I aquí veiem en aquesta fotografia a l'esquerra en Joan Salaric, al mig la Maria Planes, dempeus en Ramon Comas. El Miquel Comas. El Miquel Comas, perdó. I assegut i amb les mans sobre la taula el Ramon Icart. I Manel Navarrete de peu, que era el tècnic que sempre s'acudia quan hi havia algun problema d'emissió, perquè l'emissora no anava, en Manel sempre tenia una solució o altra. I, per cert, molts haureu sentit una anècdota, i si no l'heu sentit, ara la sentireu, sobre la inauguració clausurada de Ràdio Televisió Cardedeu. Recordeu, molts us ubiqueu, el 7 de juny del 80 es van iniciar les emissions, la primera emissió de televisió local a l'estat espanyol, però no va ser fins un any després que es van començar les emissions regulars. Abans es va fer la inauguració. I, com sabeu, la inauguració va ser clausurada per ordre ministerial i va venir la Guàrdia Civil a clausurar els equips d'emissió de Tele Cardedeu. Doncs bé, diuen que algú va agafar els equips emissors reals i els va substituir en aquell moment per uns emissors que no servien per res, unes antigues emissores. De tal manera que el que va presentar la Guàrdia Civil no eren els equips d'emissió reals, sinó uns equips que no servien. Per tant, aquesta audàcia que va tenir algú, no direm qui, doncs va ser molt important a l'hora de tenir els equips no clausurats. Diuen les males llengües també que els tècnics de Televisió Espanyola, potser algun va sospitar alguna cosa, però igual va fer els ulls grossos. En qualsevol cas, algú va tenir la brillant idea de fer el canviasso, com es diria popularment, d'equips, de manera que allà es van quedar aquells equips clausurats que no servien per res. Molt bé, doncs gràcies a Manel Navarrete per la teva dedicació en tots aquells anys a Tele Cardedeu i perquè doncs, ara tots nosaltres puguem continuar fent tele i oferim doncs, programes com aquest d'avui. Vinga, anem a veure què ha passat amb la classificació. Doncs mira, torna un altre Urgell a la quarta plaça. Atenció, tenim dos Urgells. Dos Urgells a dalt de tot. Senglar en primera posició, Arnau Skywalker tercer. 1.000 punts i escaig de diferència. Per tant, amb l'última pregunta, encara poden passar coses, sobretot perquè, si no recordo malament, és una pregunta amb puntuació doble. Atenció, perquè ja sabeu, els habituals ja sabeu quina pregunta falta, no? A més, abans us hem preguntat sobre ella, aquella
de les fletxetes i mirar des de dalt i tot això. Doncs sí, ara us posarem una imatge a vista d'ocell, però atenció, no hi haurà fletxa. Última pregunta del joc de Cardedeu d'avui. Edició número 10. Puntuació doble, per tant, 2.000 punts en joc. Escriu el nom d'un restaurant que aparegui la foto. 5 lletres. Recordeu, heu d'escriure la resposta i clicar el botó d'enviar. En aquesta imatge, a la planta baixa, evidentment, no a cap terrat, però a la planta baixa, en una planta baixa d'aquesta imatge, hi ha un restaurant de 5 lletres. Teniu 45 segons. Jo aquesta pregunta sempre la trobo molt complicada. Llavors, ja quan t'ubiques, ja no tant, però el que sempre em fascina és la quantitat de piscines que té Cardedeu. Sí, i a mi aquesta imatge m'ha curiosit especialment perquè veiem aquí a la part superior 6, 7, 8 cases que tenen tots una piscina, una al costat de l'altra, que dius, home, es podríem haver fet una piscina comunitària igual, no? I una que queda a la dreta de tot. Sí, no sé sí. Que és difícil ubicar-se, però quan estigueu ubicats direu, i tant! Sí, tenim aquí aquestes piscines, tenim a la part dreta, sembla que hi ha un carrer amb un descampat, que per cert ara ja no és un descampat. Us està costant perquè només estan contestant 38 persones. Anem a veure què heu contestat i si us heu ubicat o no, i aviam qui l'ha encertat. Poqueta gent l'haurà encertat, eh? Sí. Doncs molt poquets. Sí. La resposta correcta era Keigo. Keigo, el restaurant Keigo, perquè aquesta imatge que veiem aquí, doncs, si us ubiqueu ara segurament sí, doncs això és la carretera de Dosrius, eh? I aquí, en aquesta cantonadeta d'aquí, és on hi ha el restaurant Keigo, el restaurant japonès. Difícil, difícil. Hi ha una persona que l'ha escrit amb Y. Llàstima, sí. Però el Kahoot Llàstima. No permet aquesta petita errada. Vull dir, està clar que sabia on era. Ubicat, però l'havíem d'escriure així. Per tant, només 13 persones, sospito que no hi haurà grans canvis, així que anem a veure el podi final com ha quedat. Perquè en tercera posició tenim l'Arnau Arni Skywalker, segona posició per Urgell 2 i finalment avui guanyador del desè joc de Cardedeu Confinats Edition, Sanglar, que si no m'equivoco l'havíem vist en diverses ocasions però mai havia guanyat. I avui heu aconseguit en quarta posició... Pendent de confirmar al 100%, Àlex, però semblaria que és el Jordi Peric, no? El Sanglar. Jordi Peric? Ah, molt bé. Jordi molt Peric, bé. Sí. Jordi, de... Jordi Peric va sortir com a resposta, si no recordo malament. Sí, perquè és possible. Exacte. Va sortir com a... Exacte, com a resposta al seu pare, Esteve. Confirma que ha jugat com a Sanglar sovint, a no ser que hi hagi més Sanglars, que n'hi deuen haver molts, però segur, però en aquest cas utilitzen el nom, doncs a no ser que hi hagi més, seria el Jordi Peric. Ara amb el confinament hem vist molts de Sanglars baixant al poble i segurament doncs, hi ha molts aquí també participant. Bé, doncs ja sabeu, Sanglar, que avui s'emporta aquest joc de Cardedeu Confinats Edition, així que si ets tan amable de posar-te en contacte amb nosaltres via els whatsapps d'algun de nosaltres o escrivint a concurs@rtbc.cat i et dones a conèixer perquè et puguem fer arribar aquest joc de Cardedeu. Urgell 2 que s'emporta a l'àpat del Tarambana, Joan, no? Digueu-vos sí, senyor, que he parlat molt. Doncs un àpat pel Tarambana per dues persones, el Tarambana doncs, com tants bars que demà podran obrir ja les terrasses, però de moment doncs, ja fa dies que fa menús confinats com tanta gent i ens ofereix doncs, el seu premi per aquest segon classificat. I en tercer lloc, potser ho ha fet i ho ha calculat expressament pel tipus de premi, l'Arnau, Josep Anton. Sí, doncs és un pack de 6 cerveses de la cerveseria artesana Sant Jordi, de la nostra cervesera artesana, i que recordo que també obren, i m'ha dit la Raquel, que si voleu anar-hi, com que queda una miqueta més enllà del centre i no el veieu, té la terrassa ja tancada, tot i que és preciosa, els dijous i divendres des de les 18 a les 23, el dissabte de 12 del migdia a 12 de la nit i el diumenge de 12 a 6. I Arnau, en un horari d'aquests, doncs podràs anar a buscar el teu pack i algun got per acompanyar la birra. Doncs mira, avui hem tingut un Urgell en segona posició, un Urgell en quarta i Ratafia en cinquena, o sigui que... I qui ha quedat quart, que també té premi? Ah, és veritat, doncs l'Urgell, el joc de Cardedeu, que també el té ja. Per variar. És que sempre ganen els mismos. I el cinquè Ratafia, o sigui que també el té, que és el que seria pel quart. Un dia haurem de fer una competició de supercampiones del joc de Cardedeu. Cosa que algú ja ha suggerit, per cert. També. I no assenyalo a ningú a la pantalla. Doncs...
Jo llançava aquesta pregunta entre nosaltres, que no havíem parlat. Hi haurà propera edició del joc de Cardedeu? Home, jo crec que sí. El que no sé és si en el mateix format, si la setmana que ve... Voleu continuar la setmana que ve? Sí, no? Envieu-nos les vostres idees i peticions. Aquí us estem intentant mostrar la classificació una mica més. Tenim aquí Minijinji, Ratafia, BSN Peatonal, Gitana, Vella de Sau Team, Johnny Melavo. Aquí tenim la resta de la classificació. I bé, esperem, no sé, si voleu que seguim fent el concurs, doncs... Escolta, per cert, em donen parròquies. Es deia abans que de Viu ets de Cardedeu... Aviam. Abans hem preguntat sobre el tema de la parròquia del carrer del Pi. I el Josep Duran em diu per WhatsApp: es deia abans que de Viu ets de Cardedeu i de mort del Coll. És a dir, per tràmits municipals ets de Cardedeu, però t'enterren al Coll. Ah, això els d'aquella zona, doncs ja ho sabeu. Per cert, la germana de l'Arnau Urgell es diu Paula, que és la que ha quedat segona avui. I bé, doncs ja ho sabeu, si voleu més joc de Cardedeu, feu-nos-ho arribar. Nosaltres ho estudiarem durant aquesta setmana, us mantindrem informats, però esperem, jo crec que la setmana que ve encara podem fer una altra edició del joc de Cardedeu, veure com va i decidim després ja entre tots. Entre tots vol dir que si som jugant 30 persones, doncs potser ja ho farem d'una altra manera, però si seguiu volent jugar, doncs aquí estarem diumenge a les 6 de la tarda, joc de Cardedeu Confinats Edition. Visca. Si teniu alguna cosa més a dir, visca. Val. Jo no tinc res a dir, només que bona tarda. Sí, i sembla que ja ens veiem demà. Avui ens hem allargat una miqueta més de l'habitual, però molt bé. Sí, perquè hem tingut alguns problemes a l'inici. Hem acabat fent una horeta o així entre els meus problemes de l'ordinador i tot plegat. Però bé, gràcies a tots. Gràcies, Josep Anton. Gràcies, Xavier. Gràcies, Joan. I jo crec que potser ens veurem la setmana que ve encara. Jo penso que sí. Doncs vinga, gràcies a tots. Adeu. Bona tarda. Adéu. Bona tarda. Adéu. Adéu.